Última entrevista electoral d'aquest 12M i és el torn de la candidata de Junts, la Janina Abella. Bon dia, què tal, com anem? Hola, molt bon dia. Jo crec que, clar, que segurament emocionada amb la campanya, però amb ganes també de relaxar-se una mica, encara que sigui un dia, no? Bé, com que estan donant la gent, no? Ens està fent arribar aquest escalf, aquesta eufòria, sí, és un sentiment contradictori entre el cansament, però també la il·lusió, no? de que ens trasllada la gent. Una campanya que en els darrers dies, els de campanya pròpiament, diguéssim que sembla ser, i les enquestes diuen, que això estarà per encapçalar aquestes eleccions entre PSC i Junts. Que Esquerra ha quedat una mica més a baix aquesta vegada. No sé si és un repte, si això ha provocat més necessitat d'apretar l'accelerador o ja estava previst. Bé, nosaltres hem anat sempre amb el peu a baix, no? Hem sortit a guanyar aquestes eleccions i certament és això, no? El que han de triar els catalans i catalanes aquest diumenge, doncs és entre un president que gestioni amb i per Madrid o un president que gestioni, que defensi Catalunya, com és el cas del president Puigdemont. I dit això, doncs, tot aquell vot útil, no? A aglutinar tots els esforços doncs, en la única candidatura independentista, nacionalista, que pot governar el país i que pot guanyar aquestes eleccions, que és Junts. Els crítics a Junts moltes vegades diuen allò de a banda de Puigdemont, què? Doncs la pregunta li trasllado. A banda de Puigdemont, què? Què més és Junts? Puigdemont és el líder que ha de fer possible el retorn del bon govern, i el retorn del bon govern passa per reformular i repensar molts dels models que a dia d'avui doncs, ens impedeixen seguir endavant. Podem parlar del tema de burocràcia, del model d'escola catalana, del model sanitari i un llarg etcètera. Per tant, qui volgudament diu, no, que el nostre projecte només és Puigdemont, només cal que llegeixi, a banda de l'extens programa electoral que hem anat explicant i que té una forta vessant territorial, no, per les terres de Lleida, del Pirineu i l'Aran, és aquest document més executiu de que, com que estem convençuts que guanyarem, què farem els 100 primers dies de govern perquè tot això canviï. I què canviarà per Lleida? Què canviarà per Lleida? Doncs, primer de tot, que hi creurem i que la defensarem, que això no sempre passa. És a dir, portem 2-3 campanyes que les reivindicacions són les mateixes, no? Sembla que visquem, no? Instal·lats en el dia de la marmota, i per tant el que pertoca ara per Lleida és creure-hi des del govern que sigui una prioritat, però també exigir, perquè no hem d'oblidar que estem limitats, no? Exigir aquests recursos que se'n van a Madrid i no tornen i que fan que no siguem competitius. Però nosaltres entenem que l'equilibri territorial, de que tothom pugui viure allà on vulgui i que tothom tingui les mateixes oportunitats, sigui a l'últim poble del Pirineu o en un barri de Barcelona, ha de ser una realitat. Clar, vostè té una papereta difícil, vostè i tota la llista, perquè jo crec que la demarcació de Lleida és la més extensa i la més diversa, en el sentit de que s'ajunta, és el de sempre, no? La província ajunta Pirineu i Plana, que són dues realitats que tenen coses en comú, però que tenen coses diferenciades. Així que li pregunto, primer pel Pirineu, que és allò necessari, que a més és el que més coneix vostè. Pues pel Pirineu el més necessari i urgent és que estiguem connectats tant amb Lleida com amb la resta de Catalunya. Això passa per tenir unes bones connexions viàries, però també telemàtiques, no? Per fomentar tant que des de la pandèmia hem parlat d'aquesta possibilitat de que el teletreball és una oportunitat pel repoblament. Doncs bé, sí que és una oportunitat, però clar, per això es necessita que puguem tindre cobertura a cada racó del país. Per tant, el més principal que requereix ara mateix el Pirineu és estar ben connectats, però tampoc podem oblidar l'accés a l'habitatge i el fet de que ens puguem projectar, de tenir una marca pròpia, de defensar les nostres singularitats. Al final, la demarcació és Lleida, però nosaltres som un partit que creu amb les vegueries, que s'ha de defensar les singularitats i, per tant, sempre parlem de terres de Lleida i l'Alt Pirineu i, com no pot ser d'una altra manera, l'Aran. A Ponent hi ha una qüestió que preocupa, com també al Pirineu, que és el repoblament. És a dir, el fet de que ha marxat molta gent, a la pandèmia semblava que tornava
que hi havia gent que tornava o que descobria el món rural, la ruralitat, sobretot gent de la ciutat de Lleida que anava a viure al voltant dels pobles del voltant. Això sembla que s'ha calmat. Home, suposo que dependre d'una pandèmia perquè la gent se n'adoni no és la manera, no? Què s'ha de fer perquè justament aquests pobles no morin i tinguin vida? Bé, ara dius que és com trist, no?, que hagi d'arribar una pandèmia perquè ens donem compte que puguem treballar des de cada racó del país i, bueno, també ha sigut, no?, que hagi hagut de passar aquesta revolta pagesa perquè ens adonem, no?, que no només les coses es poden canviar a Catalunya i al govern de Madrid, sinó que si plantem cara i ens posem ferms, doncs també es pot condicionar la política europea, que justament és el que ens frena, no?, i el que els nostres pagesos i ramaders reivindiquen. Per tant, primer de tot hem de frenar el despoblament, és a dir, fixar la gent al territori, però anar més enllà i llavors això passa per mesures per repoblar els nostres pobles i ciutats. I això la premissa és molt bàsica, necessitem oportunitats. Oportunitats laborals, oportunitats d'habitatge, oportunitats d'oci i de lleure també, perquè al final hem de ser un territori atractiu perquè puguis fer alguna cosa més a part de treballar, i aquí, si em permeteu, doncs una mesura, no?, per afavorir aquest repoblament és potenciar la magnífica universitat que tenim, la Universitat de Lleida, que ha fet aquesta extensió també al Pirineu. Si una cosa tenim a les nostres terres és territori i paisatge, per tant, ho hem de saber aprofitar, no només amb la universitat, sinó amb tot el tema de la formació professional, que es pugui connectar amb les nostres empreses, perquè al final també amb molts sectors econòmics ens reclamen que hi ha una manca de mà d'obra. Llavors dius, com pot ser que per una banda diguem que la gent marxa perquè no hi ha oportunitats laborals i per l'altra els empresaris de la nostra demarcació ens diguin que no troben gent per treballar? Sí, això ens porta a un altre tema, que és un tema que va aparèixer al debat almenys és un plantejament que fèiem al debat d'OAU d'ahir, però que no sé si va acabar de ser respost, que és el tema justament de la precarietat laboral, que porta molta gent a marxar d'aquí, pensant que és una altra cosa també, que a Barcelona les lliguen amb llonganisses i no és cert. Però aquesta precarietat laboral ha fet que aparegui aquesta singularitat del treballador precari que no arriba a final de mes. Com resoldre això? Bé, això passa perquè per tenir, no, uns recursos forts per part de l'administració que siguem capaços de generar i potenciar l'economia i de prestigiar, doncs, tots els oficis i totes les professions. Acabar amb la precarietat laboral no és una cosa que afecti només a la província de Lleida, sinó que és un tema i un repte que tenim com a país. Parlem del salari mínim interprofessional, però també parlem de que nosaltres som capaços de formar grans professionals que després, que això té un cost, no?, públic, i que després marxen a altres països perquè, primer, que els reconeixen millor perquè tenen més oportunitats i perquè cobren més. Hem de ser capaços de retenir el talent i de pagar els nostres professionals com Déu mana. I hi ha una altra qüestió, parlant d'aquesta gent, perquè visqui necessita habitatge. Polítiques d'habitatge de Junts, quines són? Bé, primer de tot, tenir una legislació que ens permeti gestionar nosaltres les polítiques d'habitatge. Al final és una competència que té la Generalitat, però que la llei estatal doncs, ens envaeix i impedeix. I després, aquí no puc evitar parlar del dèficit fiscal d'aquests 22.000 milions d'euros que marxen i no tornen. Al final recordem que el pressupost de l'Incasòl són només 50 milions d'euros. Per tant, podem fer molt menys del que caldria. Dit que tenim un pressupost de l'Incasòl que ens permet poc marge de maniobra, aquí a mi també sempre m'agrada parlar, no?, de tots aquests habitatges, perquè al final servirien per netejar la cara als pobles i per oferir oportunitats. Tots aquests habitatges que estan en ruïna, que són de propietat desconeguda, que suposen, no?, també un problema pels ajuntaments, doncs que siguéssim capaços de recuperar-los i poder-hi construir habitatge públic. I també passa doncs, per recuperar tots aquests pisos de la Sareb per posar-los en circulació. Parlem d'una qüestió que se n'ha parlat potser menys del que se n'hagués parlat si no hagués plogut, que és la gestió de l'aigua.
Què es planteja des del punt de vista de l'agricultura, que és el sector que més preocupa aquí pel que fa a la gestió de l'aigua? Ara estem bé, però aquesta situació que es va viure l'any passat al Canal d'Urgell es podria repetir en un nou període de sequera. Què es planteja des de Junts per intentar ajudar el pagès en aquesta matèria? Bé, amb tema d'infraestructures hídriques anem tard i malament i, com sempre, ho han hagut de pagar els mateixos, no? Els nostres pagesos i també els ramaders, que no oblidem que també han patit restriccions. Per tant, el que ens cal és una política hídrica clara. Crec que tots els partits ho defensen, per tant hauríem de ser capaços de posar-nos tots d'acord, definir el model i buscar el finançament, qui pague què, perquè aquí no és només el cost de la modernització dels regadius, no és només el cost que ha d'assumir el pagès, que hem de mirar que sigui el mínim possible, perquè al final ell continuarà regant, ara regarà manta i demà regarà amb un reg més tecnificat, però aquest estalvi d'aigua, aquesta modernització és una cosa que reverteix a tota la societat. Per tant, no podem fer que el pagès hagi d'assumir tot el cost. I això passa, d'una banda, perquè el govern de la Generalitat inverteixi i cregui, però aquí també qui ha de posar el coll, qui ha de destinar esforços és el govern de Madrid, en aquest cas el Partit Socialista, que hem vist com és el cas del Canal d'Urgell, que s'han anunciat, s'han promès allò així de passada 1.200 milions d'euros, 1.200 milions d'euros que són molt necessaris, que ja haurien d'estar aquí, però no han definit ni el què, ni el quan, ni el com. En salut, sanitat, un dels temes que, òbviament preocupa més la gent, perquè tothom és usuari de la salut, de la sanitat en aquest país, gràcies a Déu, tenim una sanitat pública, però hi ha moltes mancances. I el territori encara més. I quan parlo de territori ja no parlo, diguéssim, del Pirineu. Què cal? Doncs ho podem resumir amb dues coses, no? Ens calen infraestructures i ens calen professionals. Pel que fa a infraestructures, la llista és molt llarga. Ara hi ha pendent, no?, que s'ha de fer ja aquesta reforma de l'Arnau de Vilanova. Jo crec que l'Arnau de Vilanova ha d'exercir com a punt neuràlgic, no?, l'hospital de referència de tot Lleida i el Pirineu, sense oblidar també l'hospital de Meritxell d'Andorra. També és un punt important. Al final ells són un estat, tenen tots els recursos i per millorar la sanitat del Pirineu, especialment de l'Alt Urgell, es va signar un conveni amb aquest hospital que encara no s'ha dut a terme. Per tant, infraestructures, però també professionals, i és el que dèiem abans, no? El que hem de fer és retenir el talent, que els nostres metges, les infermeres, tots els professionals sanitaris vulguin quedar-se a la nostra demarcació, vulguin exercir la seva professió aquí. Aquí hi ha un punt, no?, com a mesura, no?, de reequilibri territorial, aquest plus que se'ls donava als professionals sanitaris que volien exercir a l'àmbit rural com a mesura de retenir el talent, i després doncs, tots els centres d'atenció primària, que són la ramificació, no?, el que tenim nosaltres més a prop, que sí, que estiguin sempre oberts, que es pugui donar una ràpida resposta. Nosaltres sempre parlem d'equitat sanitària, no?, de que no és tant els equipaments, sinó que quan et passa una cosa, el temps de resposta, les possibilitats de salvar-te en cas d'urgència, siguin les mateixes, tant si et passa en un poble molt petit com si et passa a 100 metres d'un hospital a Barcelona. Més enllà d'hospitals hi ha una qüestió que és l'atenció primària, que a més hi ha moltes queixes per part d'ajuntaments de tots els colors, per exemple el Baix Segrià i les Garrigues. Sí, el problema dels metges hi és, però no sé si hi ha alguna solució immediata que pugui resoldre una mica aquesta situació que es dona en aquests nuclis on les poblacions són més petites i sembla que, no dic que siguin menys tingudes, en el sentit de que dona igual si a algú li passa alguna cosa, però a vegades el ciutadà pensa això, que li estan prenent el pèl. És la sensació que tenim els ciutadans i també els alcaldes i alcaldesses d'aquest país. La realitat, com deia, tenim una manca de professionals molt grans, però una bona gestió, un bon govern ha de ser capaç d'optimitzar els recursos al màxim, perquè el que no pot ser és que l'excusa de que no hi ha professionals reverteixi, no?, en la qualitat del servei i l'atenció primària que poden rebre els nostres ciutadans. Per tant, va d'optimitzar recursos i potser de tindre aquesta discriminació positiva, entenent que nosaltres, per l'extensió territorial que tenim, per l'orografia del terreny en què ens movem, per les comunicacions, ho tenim molt més difícil, el temps de resposta és molt més difícil, no? Calculem quan tarda, no?, arribar una ambulància de Tremp
a Bóixols, que són 40 minuts, a quan pot arribar a triar una ambulància en una zona d'una àrea metropolitana. Per tant, potser és una qüestió de prioritats i de fixar, no? De destinar més recursos professionals, entenent que són limitats, a les nostres terres, perquè justament estem més lluny de tot. Hi ha equipaments que tenen a veure amb el benestar, com poden ser els geriàtrics, on també al territori hi ha una gran desigualtat. Quin és el pla que té Junts? Pel que fa els geriàtrics, d'una banda hi ha la llei de la dependència, que en aquest cas és un incompliment més de Madrid, perquè el 80% dels costos els està assumint la Generalitat de Catalunya quan havien de ser el 50-50. Dit això, jo crec que hem d'evolucionar, com he dit abans, nosaltres venim a replantejar-nos-ho tot, hem d'evolucionar cap a un model, no?, de dir com volem i on volem que envelleixi la nostra gent gran, que al final són ells els que ho han de triar. No només hem de tenir aquestes places de residència disponibles perquè per qui vulgui anar ho pugui fer, sinó també ens queda una feina pendent d'evolucionar i molt de com fem possible que la gent envelleixi i acabi el final dels seus dies a casa seva sense haver-se de desplaçar doncs, amb una comunitat. El tema d'ensenyament, que és una de les qüestions que també tant PSC com Esquerra n'han parlat en el sentit de gratuïtat de 0 a 3. Esquerra diu que ho està desenvolupant, el PSC diu no s'ha de desenvolupar, s'ha d'aplicar i punt. Junts, aquí, què n'opina? Nosaltres compartim al 100% la gratuïtat, no?, des de l'I0 fins a l'I3 per equiparar-ho, no?, amb aquesta educació primària, i al final és això, no és només fer els anuncis, no és només tenir-ho cobert allò al mínim, sinó creure-hi i tirar-ho endavant. Tot plegat, clar, Junts, òbviament, el discurs principal, un dels discursos principals és fer-ho tot amb la independència. Però mentre no arriba aquesta independència, tot això com es gestiona? Perquè ja tenim l'experiència del que va passar ara fa 5 anys. Sembla que, clar, anar a demanar-li un govern del qual te'n vols segregar per negociar tot plegat alhora que estàs negociant la independència, això com es fa? Al final nosaltres no anem a Madrid, no som el govern que se'n vol desenganxar i anem allà a negociar. Al final anem a exigir el que és nostre. Vull dir, la realitat és que a dia d'avui ni som independents ni tenim la clau de la caixa, però que tenim uns recursos, un dèficit fiscal, no?, que està a Madrid, i per tant nosaltres no parlem de pacte fiscal, de negociació, sinó d'exigir que el 100% que genere i es recapte a Catalunya ja és que no marxi directament, que es quedi a Catalunya, i si realment pel sistema que hi ha ara estan allà, doncs que torni el 100% del que generem de forma anual. L'altre dia li vaig preguntar a la Marta Vilalta, a la candidata d'Esquerra, si s'ha de triar en el moment de fer govern, què preferia? L'eix nacional o l'eix esquerra-dreta? I em va dir que el truc està en voler dividir els eixos, és a dir, no voler-ho tot alhora. Això com es pot fer? No sé si vostès també pensen igual, que es pot... Clar, potser l'eix esquerra-dreta queda més diluït, però l'eix, diguéssim, d'aconseguir les polítiques o l'eix nacional, que és més prioritari? Nosaltres, efectivament, l'eix dreta-esquerra doncs no ens impacta tant, no ens condiciona tant, perquè jo crec que Junts per Catalunya representa la centralitat del país, que és el que en els últims anys s'havia trobat a faltar, no?, el que la gent no veia reflexat enlloc. Nosaltres hi hem estat sempre, potser no ho hem sapigut explicar prou bé, però jo tinc molt clar que Junts per Catalunya representa la centralitat del país. Dit això, jo penso que la senyora Vilalta està aplanant el terreny, no?, doncs per fer un nou tripartit, que és una cosa que ens preocupa molt a Junts, perquè al final d'experiències de tripartit n'hem tingut durant 2 legislatures i el resultat que en vam obtenir va ser una Generalitat endeutada en un 400%, que després justament la formació política a la que represento, no?, la tradició política a la que represento, va haver d'aixugar i mirar de tornar a aixecar el país com fos. Què pensa Junts per Catalunya? Doncs el que ha pensat sempre i el que ha defensat sempre, que nosaltres sempre prioritzarem forces independentistes a l'hora de pactar un nou govern. Una cosa és prioritzar, l'altra és amb qui es pactarà després. Això l'aritmètica dirà.
Veu possible pactar amb el PSC per evitar una repetició d'eleccions, si es donés el cas? Nosaltres estendrem la mà a les forces independentistes. Parlarem amb tothom que comparteixi el mateix model democràtic. I el que tenim molt clar, per experiència i per com es governa des de Madrid, és que Junts per Catalunya no investirà un president socialista. Fins aquí les preguntes polítiques i a tothom li faig les preguntes més personals, que són molt fàcils. Una mica que es presenti vostè, qui és Janina Abella. A què es dedica el seu temps? A què dedica el tiempo libre, que diu la cançó, no? Hi ha temps lliure? Bona pregunta, però més enllà de la política... Sí, quan està a casa... És que vostè es dedica a la política ja, però normalment quan no està en campanya, què fa? Doncs bé, Janina Abella és una jove pallaresa de 33 anys que està molt orgullosa de poder dir que ha desenvolupat el seu projecte vital a casa seva, perquè justament, no, i ho miro amb la meva colla, no tothom pot dir el mateix. Hi ha molts joves que els hagués agradat quedar-se a viure a Isona, al Pallars, al Pirineu, i malauradament no ho poden fer. El poc temps lliure que tinc, doncs, evidentment, el dedico a la família, a estar també amb els amics, perquè al final penso que la política és temporal i sempre has de poder tornar, no, als teus orígens, amb qui sempre t'ha apoyat, a fer esport, perquè m'agrada molt practicar esport. Algun en concret? Bueno, jo ara, com que tinc menys temps, doncs surto a córrer i vaig amb bicicleta. No tant com voldria, però sempre havia practicat la gimnàstica rítmica i el ball. Ball també encara ho faig. Ballo tant com puc i quan puc. I això. I suposo que com a alcaldessa moltes vegades jo crec que la deuen a Isona la deuen parar, no? És allò d'estar en el seu temps lliure però que no acaba de ser temps lliure. Vull dir que també deu costar trobar el moment on aïllar-se de tot. No sé si té algun espai, no me'l digui, si vol, perquè si no... però algun espai d'isolament. No, jo tinc un gos que és la Xispa. Llavors jo a les nits, quan la gent normalment acaba de sopar i mira la tele, jo em fico els cascos, agafo la Xispa i me'n vaig a caminar per Isona, però sí que és veritat que doncs, al dia a dia, no, durant el dia, doncs, si pots sortir a fer un cafè i t'aturen, pots anar a buscar la teva filla a l'escola i també t'aturen, però he de dir que no em sap greu, perquè a mi m'agrada molt tenir el termòmetre posat, no, al que passe, i la millor manera de saber el que passa és que la gent t'aturi i t'ho expliqui per bo i per dolent, perquè no sempre és bo, evidentment, però m'agrada. Normalment els alcaldes no es paren per coses bones. És així. Som així, vaja. I per acabar, diu que es posa els cascos, es posa els auriculars, per tant, deu escoltar música, entenc jo. Molta. Així que la pregunta serà fàcil. Recomani'm un llibre, el que sigui, no el que estigui llegint ara, sinó el que a vostè li agradi molt, una música, un grup o un cantant o una cançó i alguna sèrie o alguna pel·lícula que li agradi. Sèrie i això serà difícil perquè, com he dit, no miro la tele. Pel·lícules, com que justament m'agrada ballar, doncs tots els musicals, no? Podria dir Gris, Cabaret, Chicago... Un llibre, doncs, una novel·la que em va agradar molt, no? Una història així també molt de prop, és L'abominable crim de l'Alzina Graells, de Pep Coll. I música no li sabria dir una cançó perquè escolto de tot i molt divers. Un grup? Un grup? Bueno, si n'he de dir un xarango. D'acord. Doncs queda dit, com li diem a tothom, Janina Abella, la candidata de Junts, que tingui molt bona sort. Adéu-siau. Moltes gràcies.